Aquests dos personatges estaven ben parlats, el senyor Bono i el senyor Rajoy. Vostè, qui considera que és un cunyàs i a qui consideraria vostè un fill de puta? Així, preguntant. Un cunyàs, la majoria de les reunions que faig. Sí, potser si hi ha un polític italià, demòcrata cristià, que va dir una vegada que si pogués canviar alguna cosa de la seva vida seria no fer la meitat de les reunions que ha fet. A mi m'agrada fer les mínimes reunions indispensables i si pot ser, si algú té alguna cosa a dir-me, que m'enviï un correu electrònic i m'ho posi per escrit. Però tantes reunions no. I fill de puta, doncs n'hi ha molts, sí. Però ara quedaria fatal si en digués un de sol, perquè com n'hi ha tants. El més gran. Sempre n'hi ha un que és el més gran, no? Home, mira, escolta'm, avui que és vintena, encara no s'ha acabat el dia, doncs va, doncs avui dediquem-li el fill de puta al Francisco Franco, va. Senyor Ridao, a Ciències Polítiques sabem que es va doctorar amb qualificació cum laude, que es diu aviat. La pregunta és, en la seva intimitat, al llit, amb què li concedirien el cum laude? Ara quedaria un fatxenda si diguéssim que... Amb què al llit? Home, a mi m'agrada molt l'escriptura, però també l'oralitat. És massa bon orador, vostè. L'oralitat, bon orador. L'oralitat, amb el temps he anat perfeccionant la tècnica. Que elegants són els polítics, que elegants que són. Estem parlant... M'agrada molt. Del cunilingus. Sí, no? Molt bé, com ho tu. Es pot dir, és una paraula que es pot dir. Quina és aquesta por per dir cunilingus? Es pot dir. Però és maco dir-ho d'aquesta manera, eh? Els polítics no s'ho fan, eh? Home, maco. M'ha agradat com ho dic. És maca la paraula cunilingus, també? Sí. La pregunta seria que triés algun polític de l'oposició que el consideri bona persona i catxondo per anar-se'n por ahí, no sé, de copes, a agafar bolets. Mira, dels que abans hem citat, d'aquests que van tenir alguna indiscreció, ens hem deixat de parlar del Trillo. Sí. El del Man de Huevos, no? Doncs el Trillo, que és un personatge que també no tinc res en comú amb ell, és numerari de l'Opus, és ultracatòlic i tal, però és un tio divertidíssim que fa unes imitacions collonudes. Imita el Guerra, imita l'Aznar molt bé i rius un munt. I el vaig conèixer arran del tema de l'Estatut, perquè ell era el nostre principal antagonista en nom del PP, amb el tema de l'Estatut. Si fos per ell, vaja, de fet ens ha impugnat l'Estatut al Tribunal Constitucional. Però vaja, salvant les distàncies, és un tio molt divertit. I és del Partit Popular. Senyor Ridao, tan modern com és, quina és l'última joguina que ha incorporat en la seva vida sexual? L'última joguina? Eròtica, clar. Ara ja fa dies, però una anella... Vibradora, sí. I t'haig de dir que el resultat no va ser molt eficient. Encara haig de descobrir... Ens estem iniciant, doncs, en el món de les joguines eròtiques. No, ho vaig abandonar perquè no em va semblar molt eficient. Crec que manualment podíem fer millors coses. Ja, però és que l'anella, a veure, l'anella... Ah, potser és que no... Explica-li perquè funciona. Realment, a qui li... No. A qui li dona més plaer és la dona. No, jo no dic que me l'hagués de donar amb mi. Si era una anella que no li va resultar. Que no va resultar prou bé, sí. No va retardar l'ejaculació. No, tinc molts problemes, però aquest, de moment... Home, hi ha dies de tot, no? Treus algun gatillasso, però aquest no és el meu problema. Una mala tarda la tiene cualquiera, això diuen. Sí, o una mala noche. Tot i que jo t'haig de dir que no tinc hora. Molt bé. Qualsevol hora és bona. Un dels missatges